Aquestes són les mans que gestionen una part dels actes del tricentenari. La Carme Closelles, historiadora de l'art i presidenta de l'Associació de Museòlegs de Catalunya, diu estar satisfeta amb el desenvolupament dels actes commemoratius, si bé també en fa autocrítica. Aquest tricentenari que ens podríem imaginar més participatiu i això és una lectura molt personal meva, més participatiu, més emotiu de cara a la gent i que tal vegada potser algú esperava, és potser el que no estem fent. Uh, no l'estem fent nosaltres perquè no ens pertoca. Això ho ha de fer la societat, això ho ha de fer la gent, això ho han de fer les entitats. No? Penso doncs, en assemblees nacionals, en òmniums i en altres col·lectius que potser són els que els hi toca moure aquesta, aquesta massa. El Tricentenari es comemora a través de tres tipus diferents d'actes, els estructurals o bàsics, els que la Carme qualifica d'importants, i finalment altres activitats que pot proposar qualsevol persona, entitat o municipi. Dels costos de tot plegat també n'ha parlat la Carme, destacant la importància de la continuïtat dels actes commemoratius. La fórmula de gestió, que també s'ha posat en funcionament, és una fórmula que que en definitiva l'únic que fa és passar els diners de presidència cap a altres departaments i buscar que aquests diners siguin aplicats de maneres que tot allò que fem intentem que tingui una continuïtat. I torno als meus exemples, que és el que jo porto, eh? ruta 1714. Sí, hem fet una ruta 1714 que no és res més que una part d'una futura ruta que serà la Catalunya barroca. Una de les exposicions que també ha gestionat la Carme és 311 de setembre, que es pot veure al Museu d'Història de Catalunya fins al proper 28 de setembre. setembro.